El CAT 112 és l'organisme encarregat de recepcionar, gestionar i derivar totes les trucades d'emergència del nostre país cap als diferents cossos operatius. El 112 és un telèfon que no és únic d'aquí de Catalunya, sinó que és un telèfon que està englobat en un marc normatiu, que és com el telèfon d'emergències que empara a tota la Unió Europea, però que també han anat adherint a altres països. La finalitat d'això és que quan un ciutadà té una emergència, es troba on es troba, tingui clar quin és el telèfon de referència quan tingui que trucar a les emergències. Això ho fem a través d'unes sales operatives que tenim a diferents llocs. Una està a la zona de Reus, l'altra està a la zona franca i que totes dues funcionen al mateix moment. Però són dues sales que a la vegada també ens permeten poder bascular les trucades, com nosaltres ho solem anomenar, en cas que una de les dues sales pogués tindre algun problema tècnic. Poder ser ràpids i àgils en la gestió de l'emergència és vital en un sistema com és el CAT 112. És per això que hem de garantir als ciutadans aquesta rapidesa ficant-hi les millors eines a nivell tecnològic i també per l'eficiència dels gestors que tenim a les nostres sales. Estem en uns nivells d'atenció molt elevats, l'estàndard de qualitat ens diu que hem d'atendre un 95% de les trucades abans de 10 segons i en aquests moments estem en estàndards del 97, inclús el 98% de les trucades d'emergència rebudes a les sales operatives ateses abans de 10 segons. El telèfon 112, o el telèfon 112, com també és conegut, és el telèfon del marc normatiu com a telèfon d'emergències a tota la Unió Europea. És un telèfon que funciona 24 hores al dia, 365 dies a l'any.